dijous comença el curs escolar i volem saber com ha estat per als pares i per als xiquets. Ho he passat molt bé. Tenies ganes de veure les amigues? Sí. I t'ha costat alçar-te o no? No. Tenía ganas de venir. Sí. Sí que tenía ganas. Per què? Tenía ganas de ver a mis amigos. Heu dut avui el primer dia? Home, molt de comboi, que sí, Rocío? Molt comboi, tenia moltes ganes de tornar a veure les seves amigues. Sí? No, estaven nervioses i tenien ganes de veure els amics. Han vingut en molta pressa. Molt bé, ja desitjant que començara, ja tenia moltes ganes, però jo més, de que començara el col·le. La veritat és que ja molt contenta, amb ganes de conèixer els amics, els mestres nous i molt bé, ja en ganes. I suposa una despesa, un gasto ara a setembre? Molt gran. De la pujada d'enero m'enric. És molt de gastos, són llibres, material, motxilla, matrícules extraescolars, és un gasto gran, No, de momento no, la verdad. Los pequeñines, comparando, nosotros venimos de Madrid y allí tienen muchos más libros que aquí, o sea que en eso sí que lo hemos notado. Que las familias hoy en día, como os podéis imaginar, pues todos vamos muy ajustaditos. Yo soy el abuelo de la bebé, pero me toca aportar mi granito de arena porque si no la hija no llega. Sí, siempre, sí. Como tiene 3. ¿Cuánto gasto más o menos? Para las 3, casi 1.200, 1.300. Més que menys. Està segur, Turet, perquè s'enxunten els llibres, el material, la robeta, tot, però bueno, bé. Bueno, pues algo sí, els llibres, bueno, per lo menos en infantil que tenim que pagar-los tots és una despesa gran, però el muntatge este de la xarxa de llibres i tal jo crec que ha vingut molt bé a partir de primària a les persones, perquè si no eren llibres molt cars, molt cars. Este año ha sido menos costoso que otros años. Con las ayudas que han recibido la cesta de libros ha sido un poquito mejor para las familias. Sí, se ha notado en los libros, ¿verdad? Sí, en los libros. Què te pareix esta mesura de que els llibres pues, se passen? Pues està bé, la veritat és que està bé, perquè si no és que facin els llibres després. Jo ho trobo bé.